Jo trobo que la disculpa ve una mica tard i malament, no? Perquè s'hauria d'haver actuat amb molta més contundència quan sortien els primers casos, i sempre he tingut la sensació que en realitat, en comptes de voler fer net, que volien tapar els casos, no? Aquest és l'últim escàndol, però la llista és llarga. Ara ja no poden fer res més que demanar disculpes, i perquè es troben entre l'espasa i la paret, cosa que és, no sé, em sembla que estan fent el ridícul i ens riuen a la cara als votants. També s'ha de pensar que si aquesta gent corrupta està on estan és perquè algú els va votar. Això també hem de pensar, i això és important de recordar, que els polítics estan allà perquè nosaltres els votem. Perquè hi ha un sector de gent que els vota, si més no, sí. Sí, i per tant, la culpa també és nostra de no veure qui podem votar i qui no podem votar. Nostra, dic, dels votants en general. I penso que el més terrible de tot plegat és aquesta desconfiança que genera, que és això, doncs que altra vegada corrupció, un cop més corrupció, reiteradament corrupció, i no ha passat res. Vull dir que és jo aquí no estic d'acord, perquè trobo que està bé que surti a la llum de dia. Clar, aquesta corrupció l'arrosseguem des de fa molts anys i dècades. En contrapartida no veiem que es prenguin mesures reals. Hi ha bastanta gent a la presó i estan dormint a la presó, que no es fa saber gaire, però en realitat estan allà. Però jo també m'ho miro d'una altra manera. Penso que molt bé agafar aquesta gent, els fiquen a la presó, però a mi això no em serveix de res. Per què no fem res? Comencem perquè que tornin els calés. Això sí. I a partir d'aquí en parlarem. Però de moment que tornin els calés. A mi que dormi a la presó, dormi a casa, francament... És molt fort per aquesta gent, perquè aquesta gent també viu del prestigi social, i en el moment que dorm a la presó, tot el prestigi social que ells volen tenir, perquè vols tenir diners i cotxes grans i trajos grans, doncs és per tenir un prestigi social, i que aquesta gent viuen per al prestigi social, és del que viuen, i en el moment d'entrar a presó perden tota la credibilitat i tot el prestigi social. Per tant, és molt important que vagin a la presó. Que tornin els diners també, però que dormin a la presó i que estiguin allà és molt important.